Durant aquests anys hem omplert carrers, places, universitats, seus i rectorats, sempre amb crits de lluita i llibertat, demostrant que som resistència i punta de llança. Avançant, colze a colze, dia a dia, per construir l'educació que volem, pública, popular, en català, feminista i de qualitat. Durant aquests anys hem plantat cara al feixisme, a l'espanyolisme i al masclisme, per destruir-lo per sempre de dins i fora de les nostres aules. Però encara no hem guanyat, queda molt camí per recórrer. Sabem que tenim tota la intel·ligència, tot l'entusiasme i tota la força per fer-ho possible. Som passat, present i futur. Som el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans.